L'opció de fer un doble grau et permet tenir dues titulacions en 5 anys i mig i t'ofereix un ampli ventall de sortides professionals. Estàs interessada en fer la doble titulació. Enginyeria en organització industrial i enginyeria mecànica. Molt bé. No deixem els alumnes sols, els acompanyem perquè treguin el màxim profit i que l'evolució sigui l'adequada per treure les dues titulacions en el temps previst. A l'EUS vaig poder treure'm la doble titulació en el termini previst gràcies al recolzament dels professors. Això m'ha permès poder treballar de supply chain manager. El món d'avui en dia funciona amb la robòtica i per entendre la robòtica què millor que entendre la mecànica i l'electrònica. Per això he escollit la doble titulació.